Vaig triar periodisme perquè des de tercer de la ESO més o menys em va començar a interessar i tinc la sort que els meus dos pares treballen de periodistes i ho he vist sempre molt de prop. Perquè m'encanta el cine i sempre m'han agradat les arts i doncs vaig pensar que millor que fer comunicació audiovisual. La veritat és que sóc una persona molt creativa però també m'agrada molt l'àmbit d'investigació i tal i vaig veure la carrera, em va cridar l'atenció i vaig dir vinga. Perquè he sentit coses molt bones de la Pompeu i una cosa que em va cridar l'atenció sobretot és que és una universitat més aviat petita i em dóna la sensació que els estudiants estaran com més ben cuidats i em dóna molta confiança. També em vaig mirar que a la Pompeu aquest grau estava bastant bé i no sé, també les assignatures que es donaven aquí a la Pompeu em cridaven molt més l'atenció que de, per exemple, una altra universitat. Bàsicament perquè és l'única pública que m'oferia aquesta opció de combinar carreres. Sí, justament és un dels aspectes que em va cridar més l'atenció per triar la Pompeu Fabra perquè el seu programa d'Erasmus és molt important i a mi m'encantaria doncs, donar una perspectiva més internacional a la meva carrera. Sí, perquè la veritat vaig estar parlant amb alguns amics i això, que van explicar que ja estudiaven a unes quantes universitats i em van recomanar bastant la Pompeu i per això la vaig elegir, la veritat. Doncs, òbviament, aprendre i poder ser una bona professional, però també viure l'experiència, la típica experiència universitària que explica tothom i també fer molts bons companys aquí. Doncs aprendre molt, passar-m'ho superbé, fer nous amics, conèixer nova gent i també doncs, encarar el meu futur.